just need you. Yeah. You. Yeah. You. Come on now. Met you when I was a little country. Avui al Revolució a vegades ens visiten emprenedors molt joves. Avui ens visiten la notària, una de les notàries més joves del Col·legi Notarial de Catalunya, Maria Armas. Què tal? Com estàs? Hola, Chantal, molt bé. Com estàs? Escolta, estic molt contenta perquè a vegades sempre dic, quan veiem un notari, recordem la imatge sempre d'un senyor, i això ja ho hem canviat, no? Sí, home, mira, ja és molt habitual trobar dones notàries, però moltíssimes, a més. Molt bé. Escolta, eines com la signatura digital o la gestió de l'enorme base de dades de notarials han canviat molt la vostra feina? Em diries? Ho ha canviat moltíssim, sí? Pues, home, sí, molt. Des de fa ja molt de temps que el notariat ha treballat molt en el tema digital i digitalització, perquè ja ho veiem venir, tot això. Això va fer els que estaven abans de mi, perquè ja no estava. Però la veritat és que sí que van apostar molt fort i molt bé, perquè teníem la signatura digital, que és des de fa ja molts anys, que la utilitzem per enviar-nos còpies entre nosaltres amb administracions públiques, ara ja també als particulars, amb la nova llei, i amb la ingent cada vegada més gran quantitat de dades que agafem nosaltres en les notaries i que després segmentem i parametritzem, doncs imagina't, una barbaritat. Hi ha una data molt important. El 9 de novembre del 2023, de l'any passat, crec que és una data que tenim molt assenyalada, no? Recordem què va passar aquell dia. Doncs mira, exactament. És quan va entrar en vigor aquesta llei que comentava, que va suposar el reconeixement una miqueta de tot aquest treball que havien fet notaris per arribar a aquesta digitalització. I ara és com una tercera fase ja, van fer la interconnexió entre notaris, després amb les administracions públiques, i ara amb aquesta llei és amb els ciutadans. És a dir, possibilita aquesta llei fer algunes videoconferències amb alguns documents ressenyats, no tots, i també tot el tema del protocol digital, és a dir, ara ja no tenim només els nostres documents notarials en suport paper, sinó que a més han d'estar digitalitzats. Els conservem en els dos suports. Clar. Per tant, és important, no?, tot el tema dels actes jurídics davant notari telemàticament, no?, sense la necessitat de desplaçar-se i fer aquella reunió, no? Per tant, és més àgil, no?, menys burocràcia, i aquest element innovador, no?, de la videoconferència, no? Recordem per quines qüestions és útil i s'evita un desplaçament presencial, tot i que en alguns aspectes hi ha d'haver-hi allà la persona per un tema de lleis, no?, que vosaltres heu de regular, no? I de seguretat, també, moltes vegades. No? I sí, perquè moltes vegades surten preguntes, o sigui, en temes bilaterals, sobretot, quan hi ha dues parts confrontades o interessos diferents, no confrontades, perquè si no venen amb un acord, però bueno, que no tenen interessos paral·lels, no? Doncs en aquests casos sí que han de venir davant de notari, però, per exemple, tot el tema d'empresa, poders o actes unilaterals que ha de fer un directiu d'una empresa o l'administrador o qui sigui, ho podrien fer a través de precisament la videoconferència, moltes d'aquestes actuacions. I si, per exemple, avui dia que tothom està fora i no paren de viatjar, hi ha una urgència i l'administrador d'aquella societat que ha de signar està a França, per exemple, podria signar des de França aquell document. Clar, pot signar des de diferents països, no?, i que això us ha permès, no?, en aquest cas, la transformació digital. Anem a recordar que, a més, fa pocs dies es va completar una digitalització especial, que és un arxiu històric, no?, de protocols de Barcelona, oi que sí? Hem seguit el procés, no? Són 750.000, explica'm tu, imatges de fons? De fons, sí. Què hi ha en aquestes imatges? Protocols antics de notaris, des de l'any, em sembla que era el segle XIII fins al segle XVI. Del segle XIII al segle XVI, sí? Sí, exacte. Llavors es van pujar coincidint precisament es van complir 142 anys des de la inauguració de la seu del Col·legi Notarial de Catalunya al carrer Notariat, aquí a Barcelona. Llavors, en aquest 29 de juny, que és quan va ser aquest aniversari, es va fer com a celebració la pujada i càrrega d'una cinquena que ens faltava d'aquests 750.000 imatges. Un fin de tonto. Que chévere, la mixtiada. Que chévere, que cuando deixes y no treballes y no me vols una lata barra. Que chévere. I hi ha un tema important que també és important, clau, no? La ciberseguretat, està garantida la privacitat de les nostres dades. Vosaltres teniu una base de dades, atenció, és la base de dades més gran a l'estat espanyol després de l'agència tributària. L'agència tributària ens té tots fitxats per saber els impostos que hem de pagar
tots ens té controlats, i després també, Déu-n'hi-do, els notaris també ens teniu controlats a tots. I clar, la pregunta, les dades, és que aquí els hackers no han de ser mai hackejades, tampoc, aquestes dades. No, clar, són dades molt sensibles i molt important tenir-les protegides. En això ja des de fa temps s'ha treballat moltíssim des del notariat. De fet, tenim el segell de seguretat més alt que compartim a nivell d'administració pública només amb Guàrdia Civil, Policia i Seguretat Social. Carai. I els notaris. O sigui, s'ha treballat molt per aconseguir una miqueta la Al mateix protecció. nivell que la policia I la Guàrdia Civil. i la Guàrdia Civil. Sí, al mateix nivell de seguretat. Amb el segell aquest, el que ens van donar és un reconeixement a tot aquest treball que hem estat fent des de fa molts anys envers aquesta seguretat ja no només preventiva, sinó també de protecció de dades dels ciutadans. I tu que coneixes molt bé la intel·ligència artificial, no? M'imagino que també estàs posada. Què em diràs? Amb què millorarà la vostra professió, Maria? Mira, a nivell intern jo li veig moltes avantatges, la veritat, perquè, per exemple, l'elaboració que ja hem parlat altres vegades en algun altre programa, vaig parlar amb tu de l'índex informatitzat, de l'índex únic informatitzat, que són totes aquestes dades que parametritzem per les administracions, doncs això amb la intel·ligència artificial generativa ens ajuda moltíssim a nosaltres de cara a traspassar les dades de les escriptures que hem redactat a aquest índex d'una manera molt més àgil, més ràpida, també més fiable, jo crec, amb menys errors, i jo crec que això és fonamental. I després, amb la intel·ligència artificial, tot ens pot ajudar. Té múltiples aplicacions, jo crec que s'aniran veient també al llarg del temps. Clar, l'escriptura, que és allò farragosa, no? Clar, aquí eines de la IA ajuden molt, m'imagino, a l'hora de redacció de textos, no?, en aquest cas. Podrien ajudar també, sí, que també és útil per nosaltres, sí. Clar. Està clar. Molt bé, Maria, molt contents per haver estat sabent una mica més sobre la vostra professió. Gràcies i una abraçada ben forta. Gràcies per convidar-me. El que compta no és qui és.